Bé, com aquest patró és complicadet, allò, les sincronies i així, repetim, després acabem. Es pot poder permetre el luxe de que per començar a estudiar no anem allò amb un patró, amb un ritme, una pulsació perfecta. I podem començar fent això. Pensem, fem el temps 1, parem, fem el temps 2, podem tornar a parar, fem el temps 3, parem i fem el temps 4. A la que anem practicant això, ens adonarem de que ja estarem fent el patró. I ho fem així. 1, 2, 3 i...